El concert és un recull de cançons de l'últim disc, que aquest últim disc de Malalts del Cel jo el vaig fer com una mena de resum i balanç de tota la meva trajectòria, en el sentit d'un noi que va començar als 20 anys cantant cançons per transformar i canviar la vida i el món, amb uns somnis i unes quimeres i uns anhels molt grans, i que després la vida l'ha anat portant fins a poder, al final, després de molts anys de trajectòria musical, poder explicar amb aquestes cançons què és el que havia passat. Es creuen totes les generacions, tots els estils, tots els gèneres, i això fa que les cançons quedaran molt enriquides i molt ben amanides.